El Festival Som Cultura ofereix una selecció d'activitats especials per redescobrir l'àmplia oferta cultural, patrimonial i artística de les comarques gironines. El Festival de les Experiències Culturals de la Costa Brava i el Pirineu de Girona ofereix aquest novembre activitats per descobrir el patrimoni religiós, rutes i visites guiades per conèixer a peu el patrimoni o propostes per acostar-se a genis vinculats a la nostra demarcació. De les activitats destaquen una visita a la Catedral de Girona vinculada a la vinya i al vi, un recorregut nocturn pel cementiri de Figueres amb el forense Narcís Verdalet, o una proposta per descobrir la relació del pintor Joaquim Sorolla amb Lloret de Mar, entre d'altres. La programació, que es concentra durant els caps de setmana del mes de novembre, s'agrupa en 5 blocs temàtics: Mossega Cultura, Cultura Divina, Cultura en Moviment, Genis de la Cultura i Cultura en Família, i proposa una 30ena d'activitats. Com cada any, en el bloc de Cultura en Família hi ha la proposta de Els museus surten al carrer, una de les activitats més destacades d'aquest àmbit que reuneix a 17 museus gironins que durant un matí ofereixen tallers de tota mena en un mateix espai. Enguany, la trobada tindrà lloc davant del Museu de Pesca de Palamós el dia 19 de novembre. Aquesta iniciativa és impulsada per la xarxa de museus de les comarques de Girona i l'Ecomuseu Farinera i participa amb el taller Decorem paper artesà amb espigues. Les inscripcions per les activitats presencials del Som Cultura 2023 es poden tramitar a través del web oficial. La campanya promocional del Som Cultura persegueix estimular l'interès i el consum cultural en la població local i els visitants durant la tardor i fomentar la creació de productes turístics innovadors i atractius que permetin donar a conèixer el territori en clau cultural. Des de recursos monumentals i patrimonials fins a manifestacions tradicionals, populars i d'identitat. Som Cultura esdevé una plataforma per l'experimentació de nous productes i projectes majoritàriament associatius entre els diversos agents que formen part del Club de Màrqueting, Cultura i Identitat del Patronat de Turisme Costa Brava Girona. Es planteja posar a l'abast dels agents culturals eines turístiques que donin més visibilitat a les propostes sorgides.